Aquest imponent boxejador apareix en motiu de la proclamació dels Jocs Olímpics de Barcelona l'any 1987. Porta un ungulat i la cara tota desfigurada amb un parell de cops de puny més. És una escultura peculiar a tot el món gegantí. Els guants són bastant pesats i causant un contra. El ballador és l'Oriol Ribó. Endavant, Olímpic. Amb l'Olímpic.